llama, que et metes, escolta. Escolti, que no és... perdoni, llama, ti. Necessitaria que algú m'atengués. Em fa molt mal aquí, al coll. Crec que és l'epiglotis. Epiglotis? Què ha de saber vostè que és l'epiglotis, home? Si no ho sé ni jo. Segui, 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 pesat, que ara l'atendrem, home. Ara, adéu. M'he oblidat d'avisar-lo que aquesta cadira està electrificada. En rampa que dóna gust. Què fa, home, que aquesta també? Escolti'm, que distret, que distret. I agafo una revista d'aquestes per passar l'estona. Ves a la misericòrdia. Escolti, aquesta revista és molt antiga. Aquí la Lady Di encara no era coneguda. Ho veu? Perdoni, que eren mostres de sang o així? Oh, no, són bombes fètides. Mare Déu, esto no hay que lo aguantes. A veure, és la misericòrdia. Els immigrants sempre passen per davant nostre. Què diu? Sóc el típic que està a la sala d'espera dels hospitals dient que els immigrants sempre passen per davant nostre. Mohamed, passi, sisplau. Ho veu? Passen per davant nostre als hospitals, a les escoles, a les guarderies, al forn, per fer-se el carnet del Barça. A les maratons. Qui passa primer? Els africans, sempre igual. Carlos Norberto, passi, sisplau. Sí, que... Escolti, em fas de dret. La premsa és antiga, fa pudor, i aquell paio m'està menjant el cap. Ha de passar alguna cosa més perquè m'atenguin? Una cosa més. Això és massa! Sap què? Me'n vaig a una mútua! Silencio! Señor ministro! Conseller, ja ha marxat. Si ha marxat, senyal que no era greu. El felicito, doctor. Penso posar aquest centre com a exemple per als altres hospitals. Sap què em preocupa? Que si seguim així, al final la sanitat pública acabarà perdent tot el teu prestigi. No em parli de perdre el prestigi. Jo abans treballava a sanitat i ara sóc polític. Madre de Dios! Això és la que vol ser! Me'n vaig de pet a la manifestació. Escolta, s'ha acabat. S'ha acabat, això. S'ha acabat. Companys de Sanitat Pública! Pensa en el retard! Escolti, és que hi havia un malalt que es volia visitar. Ja veus, eh? Amb la salut no s'hi juga. Cridem ben fort el lema de la nostra pancarta. No a les retallades, posem-hi fred. Un moment. Aquí n'hi diu això, eh? És que no s'entén bé la lletra. No fotis, que la pancarta l'ha escrit un metge. Que era neurocirurgià, eh? I què? Això s'ha d'encarregar sempre els conductors d'ambulància, que fan més bona lletra. A veure, companys, hi ha algun farmacèutic que entengui la lletra de metge? Calla, ja està. Aquí no hi diu retallades, hi diu cullerades. Segur? Sí, i allà ibuprofè, ja està. Dues cullerades d'ibuprofè. Per què volem un antiinflamatori? Perquè fa temps que els tenim inflats. Molt bé. Dues cullerades d'ibuprofè. Després de cada àpat. Dues cullerades d'ibuprofè. Després de cada àpat. Companys, com que el conseller no fa cas de les nostres reivindicacions, hem decidit fer un pas més enllà. Ja no ens manifestarem davant de la conselleria. Ara hi enviarem els mariachis. Las aspirinas hay retraso, no se pueden recetar. Por los recortes en el seguro, costará más que el caviar. Las aspirinas a este paso, no se pueden recetar. Por los recortes en el seguro.